Aquest dissabte a la nit el Bartanambana es va omplir per celebrar el seu tercer aniversari. La festa va estar amenitzada per la formació de soul Galetes Franklin. Entrada a la matinada, l'espai del Tarambana es va transformar en sala de ball per gaudir d'una vetllada d'aniversari que va congregar una notable assistència. Durant més d'una hora i mitja, Galetes Franklin van recórrer els èxits discogràfics de l'artista de Memphis amb el seu habitual excel·lent nivell d'execució que de seguida va encomanar als tarambaneros. Després de l'actuació es va procedir a l'entrega dels Premis Tarambana de l'any, que van recaure en les entitats El Cardot i l'Escallot, els col·laboradors Pere Coma i Agustí Ors, i el títol de Tarambanera de l'any va recaure en l'Imma Carbonell.